El pròxim dimarts 3 d'abril, el Departament de Territori iniciarà unes obres d'emergència al pont del Carbur, motiu pel qual es restringirà la circulació en aquest punt i s'habilitarà un pas alternatiu. L'obra tindrà una durada aproximada d'un mes. El pont del Carbur tenia un problema a l'estructura del pont i s'ha de fer una intervenció d'urgència per mantenir l'estructura, no? perquè hi ha una zona que està molt deteriorada, molt delicada, i des de territori s'ha decidit de fer aquesta petita intervenció que comportarà unes obres d'un mes de durada, que durant aquest temps el trànsit evidentment es veurà afectat i causarà certes molèsties, no? Però bé, és una obra que es havia de fer i per tant es farà. Es començarà després de Setmana Santa. De fet, es volia començar ara ja, però des de l'Ajuntament vam intervenir-hi perquè pensàvem que començar les obres ara, havent-hi a la Setmana Santa, comportaria unes molèsties molt importants perquè és un dies de molta afluència i per tant vam demanar que es comencessin passat aquestes festes, no? Perquè tot i les molèsties que segur que hi haurà, seran menys importants que les que haurien set si les obres haguessin començat al llarg d'aquests dies. I aquestes obres seran pas previ a la remodelació del pont, no? Que està previst que es duguin a terme al llarg dels propers mesos.